Bé, senyores i senyors, ja porto unes 33 o 34 hores sense dormir. Això ha anat molt bé, això de les eleccions. Això ha anat molt bé, On tinc el foc? Espera que no se m'esbalsi la càmera. Jo també em faig un laberint d'objectes. Ai, senyor. Us vinc a parlar d'un comunicador nat. Un geni de les telecomunicacions, que he conegut a YouTube. És interessantíssim. Es diu Ergames. Espanya, Rússia, Galícia, Amèrica, Madrid, Espanya, Súria. Ergames. És un nen de 6 anys. Tot s'ho fa ell. Aquest nen té la sort en el sentit d'avatar, de característica de vida, que té una vida més o menys folgada en un lloc una mica jardinat, pertany a aquesta classe mitja que ha fet una mica de fortuna, no massa tampoc, i ha pogut anar una mica a 20 quilòmetres de Barcelona, allò on hi ha una mica de bosc, i el nen fa una proposta enorme. Ja porta un any fent-ho, gairebé un any fent-ho. Jo el vaig contactar el primer cop, fa mig any o així, ja deu portar un any. Als 5 anys va començar. El nen aquest s'ha fet una pregunta enorme. Diu, el papa, la mama m'ha regalat una tauleta, un iPhone 6. Un iPhone 6. Vaig a veure per què serveix i com funciona, i es posa a gravar a casa seva, el seu germanet, coses que li interessen. Un dia et posa un tutorial, perquè s'ha enfadat amb el professor de matemàtiques, i posa un tutorial que ha trobat al Google de com matar el professor, i surt un nen que li tira unes abelles al professor, o que li diu, mira quina floreta per la finestra, i el professor s'arrima i l'empeny. És maquíssim. És Ergames, un nen rosset, uns ullets blauets maquíssims, i està investigant si algun altre nen ha despertat, com ell. Clar, el màxim que busca és que altres nens hagin despertat com ell, no? Que aquest geni de les telecomunicacions, que algú hagi despertat en aquest món tan raro. I va buscant, i va fent repassos, i d'això. Si ets adult, o si ets nen, o si ets de qualsevol edat, i contactes amb Ergames, a YouTube, és bo que li demanis, ensenya'm els teus deures, va, t'ajudo a fer-los. O que li diguis, què has fet avui? O que li diguis qualsevol cosa del nen, qualsevol cosa que li interessi al nen. Ell et preguntarà, per què el cursor me'l posa aquí i m'indica això i em fa pampallugues? I tu li dius qualsevol cosa que se t'acudeixi. Vale? Ergames ha nascut per ser un gran comunicador, T'ho juro. I és la notícia d'or que em preparava avui, la notícia dolça. Si tot anava bé. Jo estic programat, mireu, amics meus, pels qui odieu que digui unes paraules tan gruixudes i que sigui tan sobtat amb les coses. Jo tinc més de 12 mals al meu cos. Tinc una hèrnia sagnant a l'estómac, que sagna quan jo li dic. Tinc un penyasco al crani, que és un càncer. Tinc les dents podrides, boca sèptica, que en qualsevol moment se'm pot inflamar i anar al canyet. L'únic que tinc bé és el fetge. L'únic. Els ossos d'una artritis que en qualsevol moment se m'inflama tot. En qualsevol moment desperto el protocol de la mort. I us ho juro, si aquesta nit guanyava Clinton, jo ja estava agafant una bronquitis, que se n'anava a pneumònia, que se n'anava a pulmonia, el tercer dia em decidi anar a urgències i ja era massa tard. Així de clar si guanyava Clinton. I no m'importa. Si les coses se'm posen trist, jo me'n vaig a la tumba. I merda perquè quedi, no, perquè he deixat coses bones. I he deixat moltes indicacions de què és el meu camí. Vinga, Ergames, la mare s'ha despertat, he de cuidar-la. Adéu.